aquest passat divendres i fins aquest dilluns, Callús ha pogut gaudir dels diferents actes de la Festa Major entre tots. Potser el que més ha cridat l'atenció ha estat el tobogan gegant que s'ha desplegat enmig del passeig Anselm Clavé i on han pogut gaudir tots els públics, especialment, però, els més joves. Mira, doncs, fa 2 anys que la gent ens demanava doncs, que els altres pobles feien aquest tobogan. I vam dir doncs, que, bueno, doncs, que l'any passat ja l'havíem de portar, però pel tema Covid no vam poder, i llavors doncs, aquest any l'hem portat, i bueno, és un èxit. Les valoracions són molt positives i l'Ajuntament pensa, després del gran èxit assolit, en repetir l'any que ve amb aquest tobogan. Pues mira, fantàstic, perquè de veritat que, a part del cansament que portem nosaltres, veure la gent que s'ho passa bé i que estan contents és una alegria. A banda, però, del mateix, la jornada de diumenge també ha comptat amb un espectacle infantil de titelles de la mà dels germans Ferrés a la plaça Major i, per acabar el cap de setmana, un castell de focs.